Què tal? Molt bona tarda, Paula. Doncs ja mateix fa pocs instants que ha acabat aquesta reunió, com bé deies. Una reunió que ha començat a 1:45 del migdia i que, per tant, haurà durat al voltant de 90 minuts. Reunió en la qual també hi han participat alguns representants de grups municipals a l'oposició. Reunió, com deies, amb una vintena de presidents responsables d'associacions de veïns de la ciutat. No hi eren totes, però sí que és cert que hi havia un gruix important dels representants dels veïns de la ciutat. Una reunió que també feia temps que es coïa, sobretot després de l'anunci del govern d'aquest increment d'impostos que s'ha d'aprovar en primera instància al plenari de demà i que quedarà consolidat a finals d'any en un altre plenari en el qual es donarà validesa a aquest plec d'ordenances i d'impostos. I és que des d'ara, des de que s'aprovi aquest plec d'ordenances i impostos demà, i fins a aquest nou plenari a finals d'any hi ha temps per presentar al·legacions i des de la Federació d'Associacions de Veïns ja estan estudiant com poder-ho fer. D'entrada, el que n'ha sortit d'aquesta reunió ha estat una voluntat de protestar, de mobilitzar-se aquest divendres al plenari municipal a la plaça del Mercadal per tal de protestar contra una pujada d'impostos que asseguren que no estava prevista en els programes electorals dels partits que ara mateix governen i que fins i tot van ser criticades anteriors pujades pels partits que ara mateix són al govern i feien en aquest cas referència al Partit dels Socialistes de Catalunya. El president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus, Marcos Massó, de fet assegura que tot plegat té el vent a favor l'Ajuntament perquè en pocs mesos això segurament quedarà a l'oblit fins que arribi el primer rebut. Però saps quin és el problema? I el gran avantatge que tenen és que són 14 contra 13. Aleshores, vull dir, sí que farem alguna cosa, clar, hem de fer alguna cosa, perquè això és inaudit el que estan fent. Però l'altre avantatge que tenen, que d'aquí, això serà, la votació final serà a finals de desembre, doncs vindrà Nadal, vindrà gener, febrer, la gent no se'n recordarà i se'n tornarem a recordar una mica quan vingui el primer rebut. Això és la gran avantatge que té l'Ajuntament. Però sí, sí, demà anirem, però almenys perquè sàpiguen que la ciutadania de Reus no s'ho acaba de creure un increment tan fort, de repent, als seus impostos. Dijous de reunions i divendres de protestes, perquè més enllà d'aquesta reunió d'avui entre els representants dels veïns a Mascarpa, també hi ha hagut una altra reunió en paral·lel entre els representants del gremi de la restauració, que també han vist com se'ls ha incrementat l'ordenança de terrasses en un 40%. Amenacen, diuen, des de la gremi de la restauració, de manifestar-se també aquest divendres a la plaça del Mercadal coincidint amb el plenari. Però és que n'hi ha una altra demà també de manifestació prevista, la dels treballadors i familiars de la residència de l'ICAS, la del Passeig Mata, que aquesta mateixa setmana explicàvem des de Canal Reus que la Generalitat està estudiant de tancar. Doncs bé, demà visita protocolària de representants de la Generalitat a la residència i també protesta per part, com diem, de treballadors i de familiars.